Hola a tots i totes. Bé, doncs, des del grup de danses i rondalla el Tossal de Llíria anem a preparar per a aquestes festes de Pasqua, per a després de Sant Vicent, per a quan vostès vulguin i tinguen ganes de ballar i de cantar i de passar-ho bé, aprendre a poc la jota de Llíria. Anem a fer un tutorial, començarem en el pas bàsic de la jota i a poc anirem introduint el primer pas, el segon pas, etc. Per a que vostès en casa, tranquil·lament, puguen aprendre la jota de Llíria sense ningú tipus de problema. I vos convide, i després de que passi tot això, que això passarà, i serem més reforçats com a poble, vos convide a vindre a les classes que de tant en tant fem algun taller de jota de Llíria per aprendre-lo. Bé, anem a començar. Anem a aprendre el bas bàsic de la jota. Ens va aprofitar per a ballar tota la resta de jotes que n'hi ha. És un dels balls més alegres que tenim ací. I bé, anem a començar. És a la dreta, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Això seria el pas bàsic, perquè són de 3 en 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ara anem a col·locar els braços. Els braços es fiquen a dalt, en aquest cas, encara que n'hi ha pobles que la jota per Castelló la ballen ahir, nosaltres ballem els braços dalt i fem 1, 2, 3, 1, 2, 3. Els braços van al mateix peu que fem el 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I aquest seria el pas bàsic de jota. Ens va aprofitar per a tots els llocs. Ara anem a introduir les postisses. És la nostra eina de ballar. És una percussió, és en el que marquem el ritme. I anem a fer, per als que siguin més agosarats i vulguin tocar les postisses, n'hi haurà que començar a poc a casa, però bueno, la que té la ratlleta va a la part dreta, si eres zurdo, en la zurda per a repicar, i la que no té la ratlleta en l'altra mà, I el colp és pa, rellant, pa, pa, rellant, pa, pa, rellant, pa, pa, rellant, pa. Això ho fem un poquet més ràpid, com al ritme dels peus. Anem a començar a ballar la jota, el pas de jota normal i corrent, i anem a fer 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bueno, espero que s'ho estigueu passant bé. Bé, i acabarem la classe de tots els dies diguem-vos alguna folia o alguna copla típica de Llíria. En el pic, caragoleres. En rei Xuxena, les llates. Les xiques espardenyeres no guanyen prou a sabates. Abans, aquest tipus de folies se cantaven en la jota de Llíria i en altres músiques que teníem per la zona. Nosaltres en la nostra jota tenim 4 folies típiques d'ací, però se'n poden cantar d'altres i vàries diferents per anar introduint i fer-ho amb més color, amb més vida. I bé, espero que us hagi agradat.
Ara anirem ballant en les diferents gent del tossal per a que vegin vostès com es balla sols i en parella.